L'Ajuntament de Terrassa posava en marxa la primavera de 2016 una prova pilot d'un nou sistema d'estacionament per a temps limitat i gratuït, anomenat Àrea Express. Es tracta d'una modalitat que barreja la zona de càrrega i descàrrega i la zona blava, però amb la diferència que és accessible a tots els vehicles i sense fer cap pagament, amb una limitació de temps de 15 minuts, degudament senyalitzada l'hora de l'aparcament. L'assaig d'aleshores havia de servir per comprovar si aquests aparcaments de rotació influeixen al comerç, on la implantació de zona blava no està tan ajustada. Han passat més de 6 anys de l'inici de la prova fins al punt que a dia d'avui a la ciutat hi ha 48 places d'Àrea Express. Tot i que la demanda no és recurrent, se senyalitzen seguint les peticions dels establiments en zones d'activitat comercial on hi ha una pressió elevada d'aparcament a la via pública i no hi ha zona blava. Tot plegat per afavorir la rotació. A la nit, els espais queden lliures sense limitacions.